i doncs atrapat enmig d'un maleït embús. I ara, res, 10 minutitos. De fet, al costat hi havia un senyor també reservat lloc per la seva damna. No, ara de vindre la meva dona, sí. Això passa a Rubí, la gent a l'escapíbul, però això a l'escapíbul de Rubí he vist gent pagant-se a hòsties, baixant el cotxe i fotre's hòsties. I jo mentre estan apacant en el seu lloc, va. No trauríeu! Yeah.